recitaré una poesia de la Maria Mercè Marçal, Bruixa de Dol, ho cridaré més, no? Avui, sabeu, les fades i les bruixes s'estimen. Han canviat entre elles escombres i varetes. I amb cucurull de nit i tarot de poetes, endevinen l'enllà on les ombres s'animen. És que han begut de l'aigua de la font dels lilàs i han parlat amb la terra, baixet, arran d'orella. Han ofert el no-res foc de cera d'abella i han aviat libèl·lules per desxifrar-ne el traç. Davallen a la plaça en revessa processó, com la serp cargolada entorn de la pomera, i enceten una dansa de punta i de dolor. Jo, que guaito de lluny la roda fatillera, esbalaïda, veig que venen cap a mi, i em criden perquè hi entri. Ullpresa, els dic que sí. De Maria Mercè Marçal.